arquitecturas. El Auditorium Building de Chicago. Fa uns 10 anys vaig viatjar a Chicago. Anava a conèixer Frank Lloyd Wright i vaig trobar moltes més coses que Frank Lloyd Wright. Primer, una ciutat elegantíssima. Després, una ciutat que és el paradís de l'arquitectura. I hi ha el Sullivan, el mestre de Wright. Va agradar molt l'auditori, el teatre de l'òpera. Era un edifici magnífic, a escala americana, immens, com tot el que ells tenen, gran, no? L'edifici arranca amb un granet vasto, tallat, grans blocs de granet. I verdaderament és que sembla que està tal com ha sortit de la cantera, sense desbastar, en brut, en grandíssims blocs. I a poc a poc l'edifici va treballant la pedra cada vegada més polida, més aplacada, altres gruixos, i la va estructurant ja al nivell de cornisses, i va estructurant tota una façana. Però té aquesta cosa salvatge, no?, del material, i jo crec que és una condició dels pioners. Aquesta urbanitat de l'edifici front a la ciutat, construint ciutat, construint un tros de ciutat, quan no és molt normal, perquè normalment aquí els edificis surten d'aquella manera i no, a vegades no ajuden. En canvi, aquest edifici ja es veu, no? Fa carrer, fa plaça, fa ciutat. El primer edifici que havia tingut llum artificial a la història, no? O sigui, i dintre la sala, magnífica, immens. Immensa, mils de localitats. I la bombeta és la bombeta absolutament de vida d'aquelles grans, no? Els filamentos, que es veuen els filamentos molt dintre, de carbono, i que és un objecte absolutament funcional. I és el reflexe de la bombeta en el portalàmpares el que dona aquesta qualitat de luxe. I és una senyora bombeta que ara no ens atreverien a posar-la aquí sobre aquesta habitació. Aquí veiem els arcs concèntrics, que deuen donar aquesta bona condició acústica. No? També aquesta condició com quasi de la cavea romana, no? O sigui, en teatre. Són espais que aquí estem acostumats a que siguin espais dedicats a l'esport, no? Les graderies laterals immenses, no? Perquè la gent se senti, bueno, és un teatre pel poble. I a més té aquest sentit, no? Això és una catedral de l'arquitectura. Això és arquitectura en majúscula. Arquitecturas. La sede de la Caja Postal de Ahorro Real e Imperial de Viena, construida por Otto Wagner entre 1903 y 1906. Vaig visitar la Caixa d'Estalvis de l'Otto Wagner a Viena fa 5 anys. Otto Wagner, en aquesta Viena decimonònica del Ring, Biedermeier, burgesa, plena d'ornamentació i de luxe, el que projecta és un edifici molt més lligat als ferrocarrils, als metros, als tramvies, un edifici més màquina, més metropolità, que anuncia com serà l'arquitectura del segle XX, que llavors està començant. És un dissenyador que comença a fer edificis i que la seva aspiració, i per això té la sort de que l'encarreguin al metro de Viena i les estacions, la seva aspiració és projectar ciutats. Aquestes maquetes són molt explicatives perquè veiem les dues fases de l'edifici i veiem l'operació més important que fa Otto Wagner, que és eliminar gairebé tots els elements de monumentalitat, mantenir només aquest més escenogràfic, que és aquesta mena de parament més àulic, més monumental. Aquesta marquesina, també un element molt de transició, anuncia el que trobarem després d'aquesta escalinata àulica. Entrem en aquesta joia espaial, que és molt complexa, perquè no solament és una coberta de vidre, sinó que són dues, no? Per tant, és realment interessant aquest invent, no? No és només una estació o un mercat, no? És algú molt més complexa. És un edifici que ha tingut molta influència. És un edifici que, per exemple, el trobem gairebé calcat en obres d'Arata Isosaki, de l'arquitecte japonès, no? Això que veiem aquí, aquest interior de vidre, que és un interior també high-tech. Aquest documental permet acabar d'estructurar l'experiència de la visita i entendre molt més a fons el projecte, no? I veure, per exemple,
la decisió magistral d'Otto Wagner d'haver renunciat a la gran cúpula de vidre que hagués sobresortit a la façana i que hagués marcat un gran eix molt acadèmic, molt beaux-arts, molt tradicional, i en canvi haver-la eliminat i haver posat èmfasi en l'escala, a comprimir aquest espai ple de llum que col·loca en l'interior. Arquitecturas. En Barcelona, la última obra civil de Antoni Gaudí, construida entre 1906 y 1912, la Casa Milà. Nosotros de niños íbamos con las amas de la mano paseando por el Paseo de Gracia hasta llegar a la calle Provenza, donde había un edificio muy feo de la época del mal gusto, que era la Pedrera de Gaudí. Y claro, yo empecé a apreciarla cuando ya era estudiante de arquitectura en los años últimos 40, primeros 50. Mi socio, Alfonso Milà, que estudiábamos juntos, él era sobrino de Perico Milà, el que hizo la Pedrera. Y fuimos donde Jujol a decírselo, y Jujol nos miró horrorizados y dijo: "No parlen de aquests burgesos", furioso contra los Milà, porque habían dejado la famosa obra del maestro, la habían dejado sin acabar, porque los Milà se habían hartado de Gaudí. Fue a la señora, a ella, la que no le gustó. Y lo peor, lo más grave, es que al cabo de 10 años de haber hecho todo el interior que hizo Jujol con Gaudí, con todos los muebles y todo, esta señora lo deshizo todo y lo hizo lo que ella llamaba estilo francés, que es terrible. Usa mucho las bóvedas catalanas y todas estas bóvedas de ladrillo y toda esta construcción de ladrillo. Y aquí utiliza una idea suya más avanzada, que es el arco parabólico, pero en cambio con la tecnología tradicional catalana. El neogótico coge con mucha fuerza en Cataluña, porque los países, cuando quieren definirse en su nacionalismo, y este nacionalismo lo tiene Cataluña, recurren arquitectónicamente a las épocas de gloria suyas. Entonces Cataluña tiene la suerte, la coincidencia, de que el estilo de moda en Europa en ese momento es el neogótico. La influencia del neogótico en Gaudí, que es muy evidente, creo que en la Pedrera ya ha desaparecido y es absolutamente original. Y yo creo que esto se nota, y para mí, desde luego, es la mejor obra de Gaudí. Arquitecturas. La Bauhaus de Dessau. El Gropius, i concretament l'edifici de la Bauhaus, és un element fonamental en la història de l'arquitectura moderna. La idea de fer una escola de disseny basada en la superació de l'artesania i, en canvi, en l'aplicació dels principis de l'art als nivells culturals en la fabricació seriada d'elements, és una posició molt moderna. Jo, desgraciadament, vaig estudiar en l'època pitjor del franquisme i tot això estava, no tan sols estava absolutament desconegut, sinó que estava prohibit. La primera vegada que vaig sentir la paraula Gropius va ser en una classe de materials de construcció, que parlant que ara hi havia el costum d'utilitzar molt vidre en la construcció, com un tal Gropius, que ho havia fet moltes vegades. I vam anar investigant els estudiants, no els professors, i vam anar veient que Gropius era un dels arquitectes fonamentals en la fundació del moviment modern. Si no es coneixia Gropius, menys es coneixia Josep Lluís Sert i el Gatpac i tot el moviment arquitectònic de la República. En realitat, no es coneixia l'arquitectura moderna internacional, perquè se suposava que la versió espanyola d'aquesta arquitectura era l'arquitectura que es va fer durant la República. I va ser el 48 o el 49 que es van començar a obrir una mica les portes i vam començar a comprendre que tot el que ens havien ensenyat a l'escola
era una enredada i que tota l'arquitectura contemporània ni tan sols hi era. Bé, això és una de les propostes formals més importants i més transcendentals, que és la paret de vidre, una cosa que el propi Gropius havia assajat en unes fàbriques anteriorment i que aquí podrà provar una rotunditat i una integritat total. L'altra cosa divertida de la Bauhaus és les diversions que organitzaven, perquè realment no era només un lloc de treball i d'estudi, sinó un lloc de realitzacions d'un principi de happenings, que eren en realitat les festes del Bauhaus, les fotografies de la gent, dels nois i noies de la Bauhaus i dels professors, que també tots eren molt joves, en les festes, és un document de modernitat molt important. Arquitecturas. La casa de vidrio. Bé, jo vaig tenir la sort immensa de visitar aquesta casa quan, no sé si encara és així, però quan vivia una família, una casa absolutament en funcionament, on obries els calaixos i trobaves els mitjons de la família que hi vivia. Sembla que vam anar a l'Oriol Buig i en Federico Correa, que és mostafaners, obríem els calaixos i tot això. Dius, bueno, escolta, aquesta gent aquí té la roba interior, no ho sé. La casa del Pierre Chagot és un cas molt, molt especial, no? Perquè pràcticament és un arquitecte d'una obra. Es consagra amb una obra. El talent de fer una casa de vidre, que pràcticament tota ella és de vidre translúcid, o sigui que no ho veus d'exterior. A sobre d'això és com tracta l'estructura metàl·lica de la casa, com tracta les escales, com tracta la biblioteca i com tracta els mobles. Tapisseries molt riques sobre aquests mateixos mobles. O sigui, aquesta barreja de fredor i de cosa calenta i tàctil i això és, t'ha jugat amb un talent immens. Això és aquelles cases que té tant mèrit el client com l'arquitecte, de confiança total i d'amor. En el moment en què tantíssims burgesos francesos estaven fent unes cases absolutament clàssiques, carregades, cursis, carregades de mobles antics, doncs hi hagués una minoria que girés al món, també del surrealisme, era una minoria de poca gent, però molt important, no? Doncs que pogués fer-se una casa tan radical i tan fins al final. Que és una casa absolutament artesanal, no hi ha ni una sola peça estàndard. Començant per com es posa el maó de vidre, fins com es treballen aquestes vigues de ferro, fins als mobles, és absolutament artesanal. A mi em fa molta gràcia l'utilització d'aquestes tapisseries tan descaradament art déco i tan ornamentades, per entendre'ns, no? En aquesta, que em sembla que hi van perfectament, no? Que no podia de cop que continuar amb la simplicitat tot el reste i fer una tapisseria llissa. Una porta d'aquestes és una obra en si mateixa, no? Arquitecturas. La casa de Jean Prouvé. El gran atractiu de Jean Prouvé per mi és la innovació que va introduir en tota la seva feina. És a dir, era un inventor, un pioner. Totes les seves construccions utilitàries de després de la guerra, on va intentar modular, prefabricar, inventar materials nous, va treballar amb alumini, va treballar amb xapes plegades, cosa que era una novetat. I gairebé va inventar un tipus arquitectònic per l'estructura. La qualitat d'aquest espai, no? És a dir,
l'entrada de llum per tot arreu, la integració de la natura a l'arquitectura, que és un dels aspectes més singulars de casa seva, com la natura penetra completament en l'interior de tot. Aquesta maqueta és molt expressiva de lo fàcil que era construir a la seva manera, no? És a dir, és tot ben pràcticament prefabricat i només cal fer un muntatge molt senzill. Fa uns 70 anys, o sigui, cap allà als anys 40 o 30, va anar amb una empresa a oferir doncs, uns prototips de construcció modular i tothom li va dir sí, sí, això està molt bé, però l'any 2000. El seu comentari va ser de lacònic i amic i se me'n fot l'any 2000. És la senzillesa amb què ho fa tot, la manera tan elemental i tan pura que té de projectar, és únic. És un cas molt poques vegades trobat, no? No veurem massa construcció. Fixa't, aquesta coberta mateix, quina preciositat, no? El Le Corbusier sempre deia que en la seva personalitat hi era tot, l'arquitecte, l'enginyer i el constructor, amb una sola persona. I un reconeixement que ve sobretot del Corbusier, doncs, algo vol dir, no?